La comarca dels Ports continua afectada per la Covid, on segons l'actualització de Sanitat, 8 municipis comptarien amb diversos casos positius. Pel que fa a la totalitat del País Valencià, per tercer dia consecutiu es supera el centenar de defuncions, amb 109 morts en les últimes 24 hores. El govern valencià ja ha activat 357 milions del Pla Resistir per garantir la continuïtat de l'activitat econòmica dels sectors més afectats. El president Ximo Puig també ha anunciat que avui s'aprovarà un nou paquet d'ajudes extraordinàries per al sector turístic. L'Ajuntament de Morella finalitza el projecte de restauració de la Torre Redona que va començar fa 2 anys. Els treballs han finalitzat amb la millora del carreró per facilitar l'accés al monument, que de moment romandrà tancat al públic. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És divendres 5 de febrer. Comencem. Els ports continua afectat pel coronavirus amb gran part dels seus municipis amb alguns contagis. Segons la Conselleria de Sanitat, amb la seva actualització per municipis, Morella comptaria amb 14 casos, tot i que les fonts municipals confirmaven 9 casos a principis d'aquesta setmana. El municipi d'Olocau Sanitat registra 11 casos, tot i que en les pròximes hores es podrien donar algunes altes. Per altra banda, els municipis de La Mata, Cintorres i Vilafranca comptarien amb 9 casos cadascun. Forcall comptaria amb 3 positius i Portell i Vallibona amb un cas respectivament. Pel que fa a la totalitat del País Valencià, l'últim comunicat de la Conselleria confirma 4.822 nous casos de Covid, d'ells 518 a la província de Castelló. A més, per tercer dia consecutiu es supera el centenar de morts amb 109 defuncions des de l'última actualització. Pel que fa a la pressió hospitalària, baixa lleugerament amb 4.165 persones ingressades. A la província de Castelló hi hauria 411 ingressats, 56 en UCI. Recordem que a partir de les 3 d'aquesta vesprada i fins al dilluns a les 6 del matí no es podrà eixir ni entrar dels municipis de més de 50.000 habitants, afectant a la província de Castelló els municipis de Castelló de la Plana i Vila-real. El govern valencià ja ha activat 357 milions del Pla Resistir per garantir la continuïtat de l'activitat econòmica dels sectors més afectats. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha assenyalat que ja s'han realitzat les primeres transferències de les ajudes parèntesi als 444 ajuntaments adherits. D'altra banda, anunciava que aquest divendres s'aprovarà un nou paquet d'ajudes extraordinàries per al sector turístic amb 18 milions i altres 8 milions per als autònoms més afectats. La Generalitat ha activat fins al moment més de 357 milions d'euros en ajudes del Pla Resistir, dirigides als sectors econòmics més afectats per la crisi generada per la pandèmia de la Covid-19. Al respecte, Ximo Puig ha assegurat que s'està realitzant tot l'esforç possible perquè cap empresa viable desaparega i per a mantenir tots els llocs de treball. Així mateix ha explicat que l'objectiu és garantir la continuïtat de l'activitat en aquest parèntesi fins a generalitzar la vacunació i recuperar la normalitat. El cap del Consell també ha anunciat que s'ha iniciat ja la transferència de les quantitats econòmiques que els corresponen als ajuntaments adherits a les ajudes parèntesis. En concret, ja s'han adherit 444 municipis, que estan rebent els recursos previstos per a poder arribar a tots els autònoms i empreses afectades. Aquests recursos permetran distribuir una ajuda de 2.000 euros per cada autònom i per cada microempresa, que s'incrementarà en 200 euros addicionals per empleat al seu càrrec fins a un màxim de 10.000 euros. Val a dir que en aquests moments ja hi ha 444 ajuntaments que s'han sumat al pla i ja avui mateix la Generalitat ha començat a transferir als primers ajuntaments els recursos per tal de que el més ràpidament possible puguen arribar a tots els autònoms, a totes les empreses afectades. Aquesta és la primera part del pla concertat amb diputacions i ajuntaments. Per una altra banda, avui mateix s'ha posat ja s'ha obert el pla de presentació d'ajudes per a empreses i per a autònoms per tal de garantir que les empreses viables no caiguen en aquest moment
i en aquest sentit ja hi ha en aquests moments un ample dispositiu. Hi ha hagut algun problema telemàtic, però s'ha recuperat ràpidament i en aquests moments ja hi ha una amplíssima resposta per tal d'accedir el més ràpidament possible a aquestes ajudes que a partir d'ara ja s'analitzaran i se posaran en funcionament. Aquestes ajudes costen d'un import total de 80 milions d'euros dirigides a empreses i autònoms pertanyents als sectors més afectats. Les sol·licituds es presenten a través del Labora i no s'atorguen en funció de l'ordre de registre, sinó el Codi de Classificació Nacional d'Activitat Econòmica, per la qual cosa està previst concedir a cada empresa o autònom 600 euros fixos més 600 euros per treballador, o en el seu cas 300 euros si es realitzen mitja jornada. A més, aquest divendres s'han aprovat noves ajudes, d'una banda una extraordinària de 300 euros per als autònoms de sectors més afectats, per al que s'ha previst destinar un total de 8 milions d'euros, i per una altra un nou paquet d'ajudes dirigides al sector de turisme, dotat amb 18 milions d'euros, amb el que es complementarà les ajudes aprovades fins al moment. U, que fa referència a la prestació complementària als autònoms per cessament d'activitat, i per una altra banda hi ha un nou paquet d'ajudes al turisme de 18 milions d'euros que intenta arribar allà on no ja s'havia arribat en una primera instància i complementar algunes altres tipus d'ajudes. Per tant, la Generalitat ha activat en aquests moments ja més de 357 milions d'euros del Pla Resistir i continua fent tot l'esforç possible per tal de que cap empresa viable caigui i perquè es perguin els menors llocs de treball possible. És més, garantir la continuïtat en aquest parèntesi fins a la normalitat quan tinguem vacunes i quan tinguem ja una situació normalitzada de la nostra societat. Amb l'activació d'aquestes dues ajudes, la Generalitat ja ha posat en marxa els quatre blocs d'ajuda contemplats en el Pla Resistir, és a dir, les ajudes parèntesi gestionades pels ajuntaments, les dirigides a empreses, autònoms i treballadors en situació d'ERTO, els nous instruments financers de IBF, entre els quals s'inclou la línia Horeca i els préstecs participatius, i el bloc d'ajudes específiques per a sectors amb un perjudici sostingut durant tota la pandèmia. El projecte de restauració de l'estructura de la Torre Redona ha finalitzat amb els treballs de millorar el carreró on s'ubica per facilitar l'accés a aquest. Des de fa 2 anys el consistori Morellà porta treballant en aquest edifici gràcies a una ajuda de l'IBACE. Aquesta setmana han finalitzat els treballs de millorar el carreró que dona accés a la Torre Redona. Aquesta és la culminació del projecte que va començar fa 2 anys amb la restauració de l'estructura que se suma a treballs similars realitzats a la Torre del Racó i a la Torre de la Font Vella. Aquestes obres d'accés s'han portat a terme gràcies a una ajuda de l'IBACE. La Torre Redona porta 2 anys en obres comptant amb aquestes darreres actuacions i les que es van realitzar per a consolidar la mateixa torre. Deu fer uns 2 anys o això, se va fer les obres de rehabilitació de lo que és la Torre Redona, no? Se troba en bastant mal estat, sobretot lo que és la coberta, i entonces se va fer una rehabilitació total de la torre pa evitar, no?, que aquests danys que tenia pues, anigueren a més. D'això deu fer una cosa de 2 anys o això, i el que va faltar per fer era el carreró este que quede així, que és el que dona accés a la torre. Faltava acabar-lo de fer, i perquè quedava molt de desnivell, no?, per entrar a la torre, i faltava acabar este carrer. I ara, pues, bueno, en les ajudes de l'IBACE que hem tingut, ja està planificat de poder acabar tot el que és este carrer i entonces ja deixar el conjunt de lo que és la Torre Redona pues, tot acabat, no?, i que sigui accessible, que la gent pugui passejar, perquè bueno, també és un raconet, no?, que a lo millor molta gent de Morella desconeix perquè no se sol passar per ací, i pues, bueno, també invitar la gent a que vingui per este raconet i ho vegui, perquè la veritat jo crec que els treballs que s'han fet pues, han sigut importants, no?, tant en la rehabilitació de la torre com després en la reurbanització, no?, de lo que és el carrer que dona accés a esta torre, i bueno, jo crec que al final el conjunt pues, ha quedat molt bé. Per ara, la Torre Redona romandrà tancada. S'estan buscant fórmules per aprofitar i fer visitable el conjunt d'estructures que s'han restaurat en els darrers anys, incloent la Torre del Racó i la Torre de la Font Vella. De moment estarà tancat, i després ja estudiarem a veure si se li pot donar algun ús, se pot visitar, fer això, pues, fer visitable pues, les diferents torres, perquè ja al final ja les tenim pràcticament totes, no?, rehabilitades, s'han anat rehabilitant poquet a poquet, i se mirarà a veure què se pot fer. De moment estarà tancat, però bueno, el que era urgent era rehabilitar-la, perquè ja, pues, això, el que dic, sobretot el tema de la coberta i això, pues, està bastant mal, està bastant deteriorat, i entonces, pues, almenys hi havia perill de que poguera
poguera arribar a caure. Entonces, bueno, al final el que s'ha fet ha sigut rehabilitar-la i ara pues, sí que se mirarà a veure si se pot fer, se li pot donar algun ús, però per lo menos ara la tenim ja en bones condicions. Una de les idees que té més força és la del passeig de ronda, una visita que permetria passejar per les torres de Sant Miquel com ja es fa ara i a més sumar un recorregut per la muralla i les altres torres. Això ja fa temps que s'està estudiant, també a veure si tenim les ajudes i podem fer-ho, però bueno, també s'està estudiant de fa temps de poder fer visitable el que és el passeig de ronda, no? Pa unir, perquè ara pues, només pots pujar el que són les torres de Sant Miquel i pots passejar per allí per un trosset. Entonces volem fer passejable el passeig de ronda perquè la gent pues, pugui anar a lo millor d'una torre a una altra i pugui passejar per lo que és la muralla. Entonces, bueno, això sí que és un projecte que tenim ahí, que a veure quan el podem fer, però que seria interessant, no?, per poder veure també Morella des d'unes altres perspectives. La Torre Redona, una de les més particulars de les que estan a Morella, ja està restaurada i accessible. L'Ajuntament de Forcall està executant diferents millores a les ermites menudes amb les quals compta el municipi. Es tracta de les ermites del Pilar i de Sant Cristofolet, on es porten a terme millores en les teulades i treballs de pintura. Forcall compta amb diverses ermites que envolten el seu casc urbà a les diferents eixides de les carreteres que van en direcció a la Todolella, Morella o Cintorres. Es tracta de l'ermita del Pilar, de Sant Cristofolet, situada enfront al cementeri, o de la Consolacioneta, baix de l'ermitori gran de la patrona de Forcall. L'Ajuntament ha decidit, a les darreres setmanes, fer algunes millores de pintura i a les teulades en aquestes menudes ermites. Estos dies a darrere, que també fem més maloratge, que sobretot són ermites que, com dius bé, són xicotetes, però que per dins pues, tenien que pintar-les i arreglar-les. I ara, estos altres dies, pues, hem fet també tota la banda de fora, no? Tot l'exterior. Hem pintat les ermites, hem arreglat també la teulada, perquè hi havia molts casos que moltes teules havien després i estaven mal i entrava pues, també goteres. I bueno, al final també pues, rejuntar, no? Tot el que estava mal. I bueno, tant per dins com per fora i la teulada està arreglada, ara podran estar bé i durant bastants anys. Hem començat per la Pilarica i per Sant Cristofolet, però bueno, la idea també és pues, arreglar també pues, la part de la Consolacioneta. Esta és veritat que està més arreglada, però bueno, si hem que fer alguna altra coseta, que són ermites pues, que estan propetes del casc urbà a la vegada. No? Aprofitant els dies freds d'aquest hivern, el consistori forcallà va decidir dur a terme estos treballs, aprofitant també el volum d'operaris amb els que compta l'Ajuntament en l'actualitat. Són petites reformes que n'hi ha que fer, que inclús no sent de l'Ajuntament pues, les arreglem i que en aquest cas, pues, ja que tenim més gent en la brigada municipal, pues, podem fer. No? També el que és la porta l'hem restaurada perquè la porta està en mal, sobretot la de Sant Cristofolet està en pitjor i hem fet alguna coseta per arreglar-la, però sobretot pues, barnissar-la i de més pues, que estigui conservada. En direcció a la Todolella es troba l'ermita del Pilar, construïda al primer tram del segle XX i que en aquest cas és de titularitat municipal. S'està a l'espera també que el bisbat intervinga a l'ermitori de la Consolació, on també s'han detectat alguns problemes. Creiem en la constància de que també és, en el seu dia la va fer també i se va quedar com a titularitat municipal, però és cert que bueno, és algo que és curiós perquè tampoc no estan registrades a cap lloc, no? I són aquestes coses que són com històriques, però que no queden tampoc registrades com a tal, no? I després, pues, bueno, dir que la més important, que és la de la Consolació que tenim, pues, bueno, està, en aquest cas sí que està registrada com a bisbat de Tortosa, i en aquest cas pues, bueno, el bisbat sí que té previsió de poder intentar arreglar part de la teulada, que està una miqueta més, se va fer algo de repassar-la i demés, però bueno, ahí en principi ara nosaltres l'actuació pues, sí que estàvem comentant, a veure si ho poguem fer a futur pues, també pintar tot l'exterior, però és una cosa que encara no hem decidit i la hem de parlar també en el bisbat, lògicament, en aquest cas en la parròquia, per veure si se pogués fer i acondicionar-la també, per almenys per la banda de fora. D'esta manera, ermitoris com el Pilar o Sant Cristofolet lluïssen les seves parets en pintura blanca i han estat adesentades també interiorment per part de l'Ajuntament de Forcall.
Gràcies a una subvenció per la pedra en sec de Conselleria de Cultura, el municipi de Vallibona ha pogut recuperar un tram del camí que uneix el municipi amb la població de Xert o el Santuari de la Mare de Déu de Vallibona. En la mateixa actuació també s'ha pogut recuperar l'empedrat d'un peiró. Vallibona ha recuperat un tram del camí que eixia des de la població en direcció a Xert i Vallibona, a la que s'ha unit la recuperació d'un peironet o creu de terme en el creuament d'aquest camí amb el que es dirigeix a Rossell. Una actuació que ha estat realitzada gràcies a una subvenció per a la pedra en sec de la Conselleria de Cultura i amb la que s'ha pogut intervindre a les parets laterals del camí, a l'empedrat del mateix i també al peironet. Es tracta d'un camí molt freqüentat antigament per dirigir-se des de Vallibona a Xert o al Santuari de la Mare de Déu de Vallibona. Ens trobem a les Eres de Vallibona, en la part més oriental, més de cara al mar del poble, i sí que hem recuperat l'antic camí que des de Vallibona així cap a Xert i cap a Vallibona. També en el mateix peironet que diem així, que és una creu de terme, pues ahí se troba també en el camí de Rossell. Era un camí molt important que en el seu moment va tindre molt de trànsit, quasi seria el que ara entendríem com una autovia, però clar, en el pas del temps pues canvien les costums, canvien els hàbits i va quedar en desús. Les construccions de pedra en sec molt boniques, en un empedrat bastant ben conservat, i les parets que van delimitar en el camí pensàvem que les devíem de recuperar. Vam sol·licitar una ajuda a la Conselleria de Cultura, se'ns va concedir i hem executat l'obra recuperant tots els portells, que no eren pocs, que s'havien fet en el camí, i el tramo d'empedrat a la vora del peironet. Per tant, entenem que Vallibona mereix que anem recuperant tot aquest patrimoni que van fer els nostres avantpassats, quilòmetres i quilòmetres de construccions de pedra en sec, i tot és, des de luego, inabarcable, però a poc el que està més prop del poble sí que ens agradaria que anar recuperant-lo. Donada l'actual situació sanitària per la pandèmia de la Covid-19, costa fer unes previsions encertades per a la finalització d'obres d'aquest tipus, encara que es van poder concloure dins dels terminis establerts a les ajudes. A les vores de Nadal, fa poquet. Degut al Covid, pues ja sabeu que totes les obres pues encara se fan més complicat d'executar, però bueno, la van poder traure endavant i hem aconseguit recuperar l'antic camí de Xert o de Vallibona i la creu de terme del peironet. Des de l'Ajuntament de Vallibona es considera fonamental intervindre el patrimoni de la pedra en sec amb treballs com aquest, com a mínim a les zones més properes al nucli urbà. A més, el peironet és un lloc molt estimat per la gent del poble. Executar les obres tenien un pla, que era abans de que s'acabara l'any, cosa que aquí a vegades no és difícil, o no és fàcil, perquè la climatologia a vegades ja sabeu que no és el millor moment per a fer obres, però bueno, les van fer, van poder fer executar les obres, i jo crec que han quedat prou bé, i al final lo important és recuperar un espai que puguen disfrutar tots els vallibonencs, els visitants, i tornar a ficar en valor una part molt, molt apreciada per els vallibonencs, com és la creu de terme del peironet i el camí de Vallibona al Bechart. Unes millores patrimonials i mediambientals a la vegada que permetran a la gent de Vallibona i als turistes visitar aquesta zona propera al poble amb molta més facilitat i gaudir d'una magnífica vista de la part oriental del casc urbà vallibonenc. Creu Roja i l'Ajuntament de Morella han creat un chatbot amb la seva plataforma de chatbots inclusius Sei Obo. En este chatbot es veuen reflectits els resultats de les accions realitzades, afavorint així els itineraris per a futurs o futures senderistes amb independència de la seva condició física o mental. El chatbot integrat a la web de Morella Turística, a més de resoldre qüestions, presenta també la seva oferta turística. El sistema anirà millorant les seves respostes i la seva base de coneixement a mesura que vaig aprenent. Ara, fa un any, Creu Roja va posar en marxa el projecte Assenyalem els Ports amb la col·laboració de la Fundació La Caixa. Mitjançant la senyalització de camins rurals, té com a objectiu millorar el benestar de les persones participants i dinamitzar les zones de la província on resideixen, apostant així per l'entorn rural.
La pandèmia que ha fet trontollar els ciments del benestar personal i social de moltes persones ha afectat notòriament a les persones que prèviament ja tenien diagnosticada alguna malaltia mental. Per a les persones participants, reprendre les eixides del projecte Assenyalem els ports ha suposat una oportunitat dins de la situació que estem vivint, reduint l'aïllament i la soledat i afavorint la seva socialització. El projecte ha dut a terme eixides per Morella, Vallibona i Vilafranca, a partir de les quals les persones participants han treballat la seva senyalització a través del portal Wikiloc. Com cada divendres, un nou número del setmanari comarcal Notícies i al carrer, destacant en portada la vacunació de la segona dosi als centres de Forcall, Vilafranca i Morella i com a tema de la setmana la restauració del jaciment dels casals del Mas de Sabater. A més del recull d'informació de tota la setmana, ens porta l'entrevista amb Tere Adell, sociòloga i geògrafa i actual gerent de la Mancomunitat de la Taula del Sénia. La fulla del camp i la meteorologia completen la informació. I fins ací el temps d'informació d'avui. De seguida tornem amb l'actualitat de les nostres comarques. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són Esport Ràdio el 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut, sort i que tinguin un bon cap de setmana. Este dijous, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 15 graus i una mínima de 7 la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 14 graus i una mínima la matinada, de dijous a divendres, de 3,5 graus. A Cinctorres, temperatura màxima de 16 graus i mínima de 6,5 la passada matinada. Les temperatures a Forcall marcaven una màxima de 18,5 graus i una mínima esta matinada de 4 graus. A Portell, temperatura màxima de 14,5 graus i mínima de 7. Castellfort comptava amb una temperatura màxima de 13 graus i una mínima aquest divendres de 6. A l'Observatori de Sorita, la temperatura màxima marcava de 9 graus i la mínima d'aquesta passada matinada ha enregistrat 4 graus. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 17 graus i mínima de 5. A Olocau del Rei, màxima de 15 graus i temperatura mínima de 8 graus. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 13 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 8 graus. Per dissabte s'espera una jornada variable, primerament amb núvols i sol, per anar augmentant la nuvolositat fins al punt de que pot ploure per la vesprada. Creua un front la península Ibèrica i pot arribar alguna precipitació. Temperatures mínimes en descens i màximes sense canvis. Diumenge mourà novament el vent de Sears i baixaran els termòmetres en una jornada més assolellada.